Doncs comencem. Però per començar la classe, sempre una miqueta per escalfar els motors, una miqueta de cardio. Cardio suau, sense impacte. Vale? O sigui que vinga, tothom, si ja esteu preparats, ja teniu totes les coses a mà, ja podem començar. I si no, jo us espero aquí fer. Vinga, ens anem aixecant els genolls, ben amunt. No cal que porteu gambes avui, podeu fer-ho mitjons o descalces. Sí? Vinga, anem fent, amunt. Encara puc passar, no? No, ara pots passar. Ja hem començat? Ja hem començat. I hola, hola. Vinga. Aviseu. I això queda ratat. A les 7 o 8 aquí no pot passar ningú. Tothom reproduït a les habitacions. O que vinguin a fer classe amb mi. Com que no volen venir a fer classe, doncs a les habitacions. Vinga, anem fent les cames. Podem estar estàtiques o ens podem anar movent, com vulgueu. Si voleu anar a fer un tomb pel pis, aneu, que jo estic aquí, jo us espero. No me muevo de aquí, jo, Vinga, anem pujant bé les cames. Esquena recta i panxa dins. Si voleu us explico alguna cosa, mentre fem. Vale, ara fem el mateix, però obrint una miqueta les cames. Anem fent aquest treball de pujar bé la cama, la cama doblegada, el genoll ben amunt, però ho farem amb les cames obertes. Anem treballant. Sembla que no fem res, però ja comencem a notar, A que sí que comencem a notar? Vinga. Ara farem obrir, obrir, tancar, tancar. 2 i 2 oberts. Tanco i obro. Tanco i obro. Tanco, obro. Tanco, obro. Tanco, obro. Tanco. Molt bé, ens parem aquí i ara amb l'altra cama. Obre i tanca. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Molt bé! Ara fem el mateix, però en vez de doblegar les cames cap endavant, ho fem cap enrere. I anem doblegant. Fem aquest moviment. Aquí, ben doblegada la cama. D'un costat a l'altre. Ens col·loquem els braços aquí, les mans enganxades i anem
també amb el cos inclinat. Anem treballant aquest moviment lateral, abdominal ben fort. Us marejo. Ting-toc. Anem a estirar els braços, però no parem el moviment de les cames. Molt bé. Mans a la cintura. Seguim. I ara la cama l'aixeco de costat. Doblegada. Sense obrir la cadera. Molt bé. Com va? Bé, bé, bé. Ai, me caigo. Molt bé, ara la cama anirà cap endavant, creuada. Els braços de costat. I la cama la creuem el màxim possible, sense girar la cadera. Molt bé, tornem al bàsic, amunt i avall, i als braços farem 1, 2, a baix, 1, 2, a baix, 1, 2, a baix. Creuem a dalt, creuem a baix, 1, 2, 3, 4, 1, 2, molt bé. Vale, parem, ens col·loquem amb les cames obertes, dobleguem una miqueta les cames i treballem el moviment de pelvis, còccix fora, pelvis dins. 1, 2. Apretant bé el malit cap a dins. Sí, el veieu? La cadera, cap enrere, cap endavant. 1, 2. 1, 2. Fem-ho lent per poder concentrar-nos més en el moviment. Perquè a vegades quan ho fem ràpid no ho fem bé. Avui farem tot aquest ritme. Torno, estic sempre amb les cames doblegades, i els peus plans a terra. Ara incorpora l'esquena cap a baix i amunt. Mantenc el moviment de la pelvis cap endavant, cap enrere.
però faig aquest balanceig amb l'esquena. Ho veieu? Molt bé, queda mans als genolls i a l'esquena, rodona i estira. Rodona. Amaga i estira. Amaga. Sentiu bé tota l'esquena, com l'esteu treballant. Amaga i estira. I a poc molt bé, queda aquí. Dobleu les cames i faig un petit balanceig amunt i avall. I ara giro cap al costat i giro cap a l'altre. Ara és a l'esquena. Vinga, els torno a mirar. Vale, giro. Torna. Aquest petit moviment. I. Molt bé. Polzes a baix, cap als genolls. I relaxa bé. Aguanta aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mans a terra. Aguanta. 1, 2, 3, estiro les cames i el cap amagat. I ara ja vaig pujant en rodó. Movem l'espatlla i ara sí, necessito la paret. Vinga, ens posem aquí. Vale? L'esquena, la paret per què la tinc? Per notar l'esquena totalment enganxada a la paret. No puc posar la mà per darrere, d'acord? Les cames una miqueta doblegades i les mans aquí. I ara, mantenc les cames doblegades i la cama dreta, esquerra, és igual. Jo començo amb la dreta, faig puja i baixa, marcant el flex i la punta. 1, 2, mantenint sempre l'esquena enganxada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canviem. Vale, col·loca l'esquena. Vinga. 1, flex, punta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale? Relaxa les cames, tornem a fer. Vinga, col·loquem. La mateixa cama d'abans, la primera que hem fet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canviem.
Primer de tot col·loquem, I. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Relaxem. Relaxem les cames. Molt bé. Tornem a la posició d'abans. Esquena enganxada, cames doblegades, cama dreta. I ara què faré? La cama amunt, de costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixem. Mireu de no anar girant el cos, I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tornem-hi, Vale? Vinga. Cama. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixem. Quan acabem sempre fem aquest moviment per relaxar una mica la musculatura. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale, ens col·loquem de costat. La mà a la paret, a l'alçada de l'espatlla. Sí? El cos recte i el braç al costat. I la cama amb els ditets a terra i anem fent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tanquem. Tornem-hi. Col·loca. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tanquem. Última. Tornem-hi. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, ara girem. I em quedo aquí girant abans d'anar a l'altra cama. Doblego les cames i faig puja i baixa. Talons, cames doblegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Així treballem molt bé la planta del peu, descalces o mitjons. 9. Aguanta dalt. I faig coxis cap a baix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, girem l'altre costat i fem l'altra cama. Col·loca aquí, cama tancada, braç, col·loca i 1. És un petit moviment. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tanquem. Col·loquem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tanquem. I última vegada, col·loquem. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 i 10. Girem. Obrim les cames, flexionem i taló. 1, 2, 3, aixequeu bé el taló. 4, lluiteu els 5 ditets. 5, 6, 7, 8, 9, i ara aguanta dalt i a baix, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixem, estirem i girem. Molt bé, ara ve el invento del tebeo. A veure, qui no tingui això, l'exercici que farem serà aquest. Ens tornem a col·locar com abans, l'esquena enganxada, les dues cames doblegades, i la que treballa és aixecar la cama sense arribar al terra i ho fem 10 vegades. Si volem intensificar l'esforç, poso el peu per aquí i pujo amb el pes que jo hagi escollit, perquè l'envàs aquest és de 4, crec, sí, de 4, però no està ple fins a dalt. Ve un ple d'aigua fins a la meitat, més o menys. O sigui que jo calculo uns 2 quilos. Sí, que ja està bé per fer cames. O sigui que us deixo que us prepareu l'invent, si el teniu a mà, si no el teniu a mà, sense, i comencem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansem. Si cau, la tornem a posar, no passa res. Tornem-hi, flexionem la cama base, que és aquella a terra, ben doblegadeta, no està estirada. I 1, el melic a la paret, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansem i ja el tornem a fer. Ja em direu, aquest invent, com us ha anat. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, canviem la cama. Ens calcem l'ampolla. Vinga. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Descansem. Són invents. A casa ens hem d'inventar de tot. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I anem per la tercera, I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Descansem, flexionant la cama. Com ha anat? Ja m'ho explicareu, com va. Molt bé. Ara agafem el nostre invent i ens col·locarem en forma de cadireta amb l'esquena ben enganxada a la paret. I ara el que farem és aixeco la cama dreta, doncs agafo l'invent amb l'esquerra i aguanto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10.
Descanso, canvio, flexiona, les cames una mica separades, l'altra cama, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Tornem-hi. Deixem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canviem. Ens col·loquem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Vale? Ara les cames estirades. Vale? I fem aquest moviment sense acabar de pujar dalt i sense acabar de baixar, que no toqui terra, Vinga. Una, les cames estirades. Vaig baixant i pujant. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Aguanta baix i pugem a poc, amb el rodó, fins que arriba al cap. Molt bé. Ara ens col·loquem aquí i agafem això aquí. I ara què farem? Puja talons i baixa el pes. D'aquesta manera m'equilibro una mica més, m'ajuda a equilibrar. Puja, baixa. Puja i a baix i a baix i lentament, puja lentament i baixa lentament els talons. I a poc i recull. I un i a baix. I un i recull. I un, recull. Un, recull. Un i recull. Fem-ho dos més. Un, recull. I un i recull. Estem les cames, deixem els braços. Molt bé, i deixem això. Molt bé. Col·locació. Mà a la paret i a l'avantbraç també. Sí? Sí? Vale. Feu junts. I ara em separo una miqueta de la paret. Vale? Haig de quedar alineada, no en curva. Sí? Alineada. Abdominal i pompis. Tot ben apretat. I ara què farem és la cadera cap endins i cap en fora, però els peus no es mouen de lloc, Som-hi. Una, notem l'estirament de la cadera. 2, 3, el melic enganxat a les lumbars. 4, 5, 6, deixeu caure el pes. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
i 10. Queda en la posició inicial. I ara el braç. Gira i gira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara ens col·loquem de cara a la paret. Estic suant, La cama dreta i les dues mans aquí enganxades i petit moviment per treballar el compis. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aguanta dalt. Flexiono la cama de baix i ara faig petit moviment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Parem, acabem i ens col·loquem l'altre costat. Avantbraç a la paret, la mà enganxada, em separo de la paret, el cos recte, mà aquí, i deixem caure la cadera cap a la paret i cap enfora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, girem i fem 20 vegades amb la cama, amb l'altra que l'hem treballat abans, o ara és l'esquerra, i ho fem 20 vegades i després el mateix 20 vegades amb la cama doblegada. El girem. Vinga, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ara flexionem la cama base i el mateix, però sense arribar al terra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, relaxem. Molt bé, ara ens col·loquem una altra vegada de cara a la paret amb les mans enganxades, el cos inclinat una mica en diagonal i què farem? Flexions. Vale? Flexionarem els braços i estirarem els braços. Sí, ho farem 5 vegades. Fem la prova. Ens col·loquem, separem els peus, més o menys l'alçada de la cadera. Aquí, apretem bé l'abdominal i flexionem els braços cap endavant i cap enrere. 1, 2, 3, 4 i 5. Vale, ho hem provat i surt bé, oi? Doncs ho farem 10 vegades. A poc, sense presses. I no arquegeu l'esquena, intenteu no arquejar l'esquena, d'acord? Com un bloc, això ha de ser com un bloc. Bé, fem-ho?
Apretem l'abdominal abans de començar i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, i ara el que farem és flexionar i aguantarem 5 temps. Quan digui ja, estirem. Col·loquem, flexionem i aguantem. 1, 2, 3, 4, descansem. Flexionem. 1, 2, 3, 4, descansem. Estirem els braços. Tornem. 1, 2, 3, 4, estirem els braços. I l'última vegada. I 1, 2, 3, 4 i 5. Vale? Vale? Aquí l'espatlla, relaxeu els braços, els canells. Molt bé, ara anem a fer uns abdominals. Tornem a girar. Bueno, jo em giro, vosaltres no teniu la paret. Ens col·loquem les mans a la paret, sí? I el que hem de fer és concentrar-nos molt i apretar només el que és la part de l'abdominal. No apretem cames, no apretem espatlla, no apretem les cervicals. Només ens hem de concentrar per apretar aquesta part. Endinsem cap endins, apretem amb força fins que digui ja. Sí? Hem d'aguantar sense fer res més que aguantar. Vale? Provem. Ens col·loquem. Visualitzem. I apretem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sí? Vale, ara ho faré jo per mirar-vos. Tengo ojos poderosos. Vale? Però feu-ho amb la paret, us anirà millor. Sí? Agafem i apretem. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxem. Tornem a fer-ho. Col·loquem i apretem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara si tenim la cadira a mà, seiem amb la cadira. I si no la tenim i la tenim molt lluny, sense la cadira. Agafem l'ampolla que jo us deia. Una ampolla petita. I el que farem és aquest moviment. El podem fer pujat a la paret o podem fer sentats a la cadira, com vulgueu. I anem fent aquesta rotació, que això és més un petit massatge que no pas un exercici. Però apreteu bé l'ampolla per notar tota la planta del peu com ens fem aquest petit massatge. Sí? I anem fent, rotem. Sobretot apreteu, per notar bé el petit massatge que ens estem fent. Automassatge. Aquí. Per això ara és important anar sense bambes.
Els peus és una part del cos que no la mimem i s'ha de mimar. Són importants. Ens aguanten el pes. Molt bé. I ara, sense l'ampolla, amb el mateix peu, anem a fer aquest moviment. Com si agaféssim alguna cosa amb els ditets. Vale? Aquí, aquest. 1, 2. I ara els ditets cap amunt, cap amunt, cap amunt, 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 amunt. Molt bé. A l'altre peu. Això si tinguéssim una piloteta de tenis, ideal. La piloteta ideal. Apreteu bé per notar tot el peu. És aquells mals agradables. Ara fem el d'agafar alguna cosa, com si l'agaféssim amb els ditets. Agafa. I ara els ditets cap amunt. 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 Amunt, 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 amunt i amunt. Molt bé. Col·loquem un peu a la paret i flexionem l'altra cama. Separem una miqueta de la paret, el peu que queda a terra, aquí. I ara doblem. Fem aquest moviment. I aguanta aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara col·loco l'esquena enganxada a la paret i la cama que tinc, el peu que tinc a la paret, el col·loco sobre de l'altra cama i amb la mà empeny el genoll cap al terra. I aguanta aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i canviem. Vinga, planta a la paret, flexionem i aguantem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ara col·loco l'esquena, l'enganxo a la paret, peu, mà, empeny i aguanta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, relaxem. Molt bé, i ara, atenció, torno a posar les mans a la paret i el que faig és créixer. Sí? Aniré pujant, mireu, aniré pujant així i quan ja no puc més, pujaré els talons. I ara baixaré els talons com si no pogués baixar les mans a nivell. Fins que baixen a terra. Vale? És una manera d'allargar. Sí, evidentment les mans aniran baixant, però és aquella sensació de que no vull que baixin del nivell que tinc
de la llargada que jo he pujat, amb els braços, pujo i després vaig baixant resistint, resistiré la baixada, vale? Vinga, fem-ho. Ens col·loquem, anem pujant els braços, puja els talons, puja els braços i ara a poc vaig baixant els talons. Resistint la baixada, a poc. Notant com estira tota l'esquena. Sí? I ho tornem a fer. Vale? Heu de notar l'esquena com allà. Una altra vegada. Vinga. Pugem. Anem escalant. Vinga, a poc la baixada. I quan baixa, ja baixa i relaxa els braços. Molt bé. I ara per acabar, posem les mans a la paret, apartem el cos i fem aquest moviment. Vale? Que és, faig així amb la cadira, perquè si no, només em veieu el cul. Faig així, tic, poso les mans a la paret, aparto el cos, les cames, la separació de més o menys la nostra cadera, i ara aquí el cap relaxat cap endins i dobleguem només una cama. Tot el que pugui doblegar. Estirem i ara l'altra cama, sense pujar taló. Estirem i ara relaxem el cos a baix. Si esteu a la paret, deixeu anar les mans a la paret, relaxeu i ara les mans a sobre dels ditets del peu. I pugem en rodó, a poc. Anem pujant, a poc. I ara ja per l'últim, cames ben obertes, i ara els braços passen per dins i per fora. I deixo caure, còccix cap a baix. Deixo caure tot el pes. Aguanta aquí, aquesta posició de granota. I ara torno a col·locar les mans, estiro les cames, el cap ben relaxat, i anem pujant a poc. Estirem amunt, deixem anar a poc a l'aire per la boca. Braços, canells, cadera. Canviem el sentit. Espatlla, braços, canells. Baixem. Flexionem. I avui hem acabat la classe i espero que us hagi agradat. També va bé fer classes així, una mica lentes, estirant i treballant a poc per treballar bé el moviment.